D'on vens? D'amor. On vas? A amor. On estàs? En amor. Tens altra cosa, més amor? I respongué, sí, tinc culpes i torts contra mon amat. I tens en ton amat perdó? I digué l'amant que l'amic era misericòrdia i justícia, i per això era el seu hostal entre temor i esperança. L'amor, enyorança en el viatge, felicitat en el cor. Podeu aplaudir. A partir d'aquí, havent entrat en aquesta dimensió del llibre de Miquel Amat, en aquest versicle 96 que hem llegit i musicat, comencem aquest joc de relacions. A partir d'ara serà un versicle de Llull que ens permetrà fer el salt cap a algun poema contemporani. I començarem amb un poema que ha estat musicat i a més ha estat traduït per Gasion amb una adaptació també del Borja, que es diu Com havíem somiat. I què ens hi porta aquest poema? Que és un poema en el que veurem el record de l'estimada a través de les imatges petites, les imatges tangibles, que és el que molt sovint Llull ens ofereix a partir del particular poder fer el salt a l'universal. Doncs hi trobarem la força dels ulls, la força de la mirada i la força de la llum que il·lumina la cambra on podrà viure's plenament aquest amor. És un debat medieval que des d'Andreu el Capellà, que fa una teorització sobre l'amor, una teorització que va resultar revolucionària perquè Andreu el Capellà fa una teoria sobre l'amor en la qual diu que l'amor és la passió que neix de la contemplació de la bellesa de l'altre sexe i de la meditació obsessiva d'aquesta bellesa en absència seva. Per tant, l'amor només pot néixer a través dels ulls i l'amor s'alimenta a partir del record. Això és una exclusió brutal en el si de la societat medieval, perquè d'entrada el sexe, segons aquesta teoria, no poden estimar. Però no entrarem ara en les disminucions de la teoria d'Andreu el Capellà, però sí en aquesta força de l'amor que entra per als ulls. Qüestió fou entre els ulls i la memòria de l'amic, car los ulls deien que millor cosa és veure l'amat que recordar-lo. I la memòria deia que és pel remembrament que puja l'aigua als ulls i el cor s'inflama d'amor. El llum de la cambra de l'amat va venir a il·luminar tal que ell n'expulsés les tenebres i que l'omplís de plaers i de llengors i de pensaments. I l'amic foragità de la cambra totes les coses per tal que hi capigués el seu amant. Estimar-me i jo vas d'ajudar.
d'estima s'aprèn i el meu amor és molt gran. Però sé pels teus ulls, però sé per com rius, que avui tot anirà, anirà com havíem somiat. Per un instant. Les cambres on visc, amb petites finestres i poc més que un llit, i una sola pregària entre buides parets. Escoltar-te pujant les escales de nit. Però sé els teus ulls, però sé per com rius, que avui tot anirà, anirà com havíem somiat. L'observe despullant-se per a mi. És la dolça doncella, l'amor m'ho va dir. Movent el seu cos és tan lliure i feliç. Si he de recordar-la, vull que siga així. Però sé pels seus ulls, però sé per com riu, que avui tot anirà, anirà com havíem somiat. Per un instant. I del record de l'amor al desamor. Ara hem lligat un versicle del llibre de Miquel Amat, que justament ens explica com per l'Amat el desamor és mort i l'amor és vida, amb una cançó que va fer tot i Soler a partir d'un poema de Joan Vergés que es diu Em dius que el nostre amor. És una cançó a la qual hi ha una ruptura. Hi ha un dels dos que no vol que aquest amor es trenqui i que recorda tot allò que s'ha tingut conjuntament, que s'ha viscut intensament. I en aquest poema hi ha un dels versos que jo trobo que fa un homenatge d'una manera més evident a allò que la força que té la música com a vehicle que potencia encara més el missatge d'un poema. I és que en aquest poema del Joan Vergés hi ha un moment en què diu no saps que el dolor dura per sempre si es fa cançó. Com la cançó el que fa és fixar, és un vehicle que encara porta més enllà a la força que ja tenen les paraules. Per tant, ara farem aquesta Em dius que el nostre amor de Joan Vergés amb la música de Tot i Soler a partir d'aquest versicle de Ramon Llull. Foll, si desamava el teu amat, què faries? I respongué i digué que si el desamava, l'amaria per tal que no morís, com sigui cosa que desamor sigui mort i amor sigui vida.
Em dius que el nostre amor va ser com un infant, que dones el teu cor els dies que vindran. Perdut i sense nord, mirall de coses velles, em dius que el nostre amor s'acaba a les estrelles. Em dius que el nostre amor només serà el primer, que un altre braç més fort t'abraçarà més bé. A punt de ser de cor, claror de flor collida, em dius que el nostre amor no sap provar la vida. Em dius que plori si vull plorar. Em dius que mori fins a demà. No pots comprendre com el dolor dura per sempre si es fa cançó. Em dius que el nostre amor era un ocell ferit, tremolant el teu cor, somiant el meu pit. Amiga de l'amor, camí de vela blanca, la llum del nostre amor és una flor que es tanca. Em dius que el nostre amor era un ocell ferit, tremolant el teu cor, somiant el meu pit. Amiga de l'amor, camí de vela blanca, la llum del nostre amor és una flor que es tanca.